El projecte Aprendre a l'Hort de l'Escola neix de la mà de Fundació Drissa, entitat sense ànim de lucre que treballa per la millora de la qualitat de vida de les persones que pateixen malalties mentals, essent l'Hort Ecològica un dels seus serveis. El projecte es porta a terme amb la col·laboració de Fundació Bancària La Caixa i l'Ajuntament de Girona i consisteix en la gestió i manteniment d'horts escolars a centres educatius de primària, on alumnat i mestres compartiran el taller amb una persona de Fundació Drissa, que portarà l'expertesa i l'experiència en horticultura, i també amb la gent gran voluntària, que portarà suport i saviesa. Ho planto i m'enterro. L'experiència aquesta és molt emocionant i molt maca. Molt maca. Molt maca amb els nens. El que més m'agrada treballar amb nens és que són petits i els puc ensenyar tot el que he après durant la meva vida a pagès. En Narcís és un senyor que ajuda a escoles amb l'hort que tenen i els ajuda a plantar, a regar, els explica coses sobre les plantes. Els nens, per que veig jo, és que són més intel·ligents del que semblen en aquesta edat. Un dia normal a l'hort agafem, tallem les herbes, plantem, tallem alguna verdura, reguem i ho netegem tot ben net. A mi m'agrada regar i plantar. Abans jo ja sabia una mica de l'hort, ara n'he après més. Quan em van proposar aquest projecte em va sorprendre una mica perquè mai havia pensat que aniria a ensenyar a nens petits, no? Però aquesta experiència està sent molt bonica i estic molt content de poder estar aquí fent-la. Jo vaig decidir participar-hi perquè m'agrada molt estar amb la mainada i viure el contacte amb ells, no? I llavors alhora viure una experiència que crec que pot ser molt enriquidora. El meu paper en aquest projecte, bàsicament, és ajudar els professors i ensenyar als nens a desenvolupar-se amb el tema de l'agricultura o de l'hortalitza. La relació amb en Manolo per mi és excepcional. És una persona molt propera i veig que té un deliri per ajudar la mainada i perfecte. La meva relació amb la gent gran és molt maca, ja que ells m'aporten moltes coses perquè tenen més experiència i si jo necessito alguna cosa o alguna pregunta o algun dubte, doncs ells m'ajuden. El projecte Aprendre a l'Hort a l'Escola aquest any ens ha ajudat a fer un pas més, sobretot de qualitat, en el que era ja un treball que vam iniciar fa uns quants anys aquí a l'escola amb la creació de l'hort. Ho fèiem aquí mestres de l'escola amb els recursos que teníem i amb la modèstia del que sabíem de nivell d'usuari. En canvi, amb la incorporació de la Fundació hi ha hagut una millora substancial en qualitat i en material i amb les coses que s'han anat fent en l'hort. L'estona que vinc aquí, vinc relaxada, vinc contenta. Veig que la mainada et pregunten, tenen moltes ganes de que els expliquis, ai, deixa'm fer això, deixa'm fer allò, no? Vull dir, he après això, estar en contacte amb ells i m'han donat una alegria també a mi, no? A nivell professional, els nens és que és la millor persona que li pots ensenyar perquè són tan petits i tan macos que ho volen aprendre tot. S'ha de deixar ben empapada, que el terra quedi ben empapat, saps què t'ho vull dir? Que la planta li doni vida a l'aigua. Espinacs! Col! Què dius? Colla suquit, aquella que era tan difícil. Les cebes. Escarbatxofa. Jo animaria la gent gran que no tinguin cap reparo en venir a col·laborar, perquè quan veus els nens que són molt aiguerits, això reconforta molt. I jo invitaria tots els avis, perquè els pares ja tenen feina a treballar, els avis que vinguin aquí i participin. Aquest projecte engegat aquest any ens ha donat una continuïtat en el treball que ja havíem fet a l'hort i, a més, si es pot ampliar els futurs cursos, segur que cada any ho podrem fer millor i els fruits i els nanos estaran ben contents. Aquest projecte d'Aprendre a l'Hort a l'Escola el recomanaria a totes les escoles que tinguin hort o fins i tot les que es vulguin iniciar, perquè amb l'ajuda de la Fundació podem tirar endavant projectes com aquests.